Tot som Cremona i volem aprendre del seu esforç, lluita, així com dels seus valors. Amb aquestes paraules es dirigia el molt honorable president Ximo Puig als pares, alumnes i professors del Centre Educatiu Infantil i Primària Cremona d'Alaquàs durant la inauguració del curs escolar 2015-2016. El president ha volgut anunciar a la comunitat educativa del centre que abans de que finalitzi el 2016 les obres del SEIF Cremona estaran en marxa i ha evidenciat el convenciment i compromís del Consell amb l'educació, assegurant que el govern valencià està realitzant un gran esforç per treure els diners d'on calga per a finançar l'educació, un servei públic que consideren fonamental. Com bé dia el conseller, la conselleria està fent un gran esforç i des del conjunt del govern valencià estem fent un gran esforç per intentar traure diners d'on tenim i prioritzar el fonamental. I per això sí que vos vull dir que abans de que acabi 2017 les obres del nou col·legi de Cremona estaran en marxa. Així mateix, Ximo Puig ha aprofitat l'ocasió per a demanar a tota la comunitat educativa i a la societat en general fer un front comú amb el nou Consell i demanar un nou model de finançament més just amb el nostre territori, perquè sols així es podran acabar tots els col·legis, evitant la precarietat escolar que molts alumnes ofereixen per haver d'estudiar als barracons. És veritat que ens teniu que ajudar i vos demano als pares, vos demano a la societat en general que ens teniu que ajudar per aconseguir el finançament just, perquè així sí que podrem acabar tots els col·legis d'aquest país i que mai més torni a passar que tota una època escolar d'un xiquet o una xiqueta estigui en barracons. No obstant, el cap del Consell ha manifestat, junt amb el conseller d'Educació, Vicent Marçà, que pretenen portar a la pràctica tot allò que prometeren malgrat les dificultats. L'objectiu és arribar a la universalització de l'educació des de 0 anys, sense cap mena de condició social o econòmica.